I les botelles de vi de gairebé 200 restaurants de Menorca lluiran una nova etiqueta que avui s'ha començat a distribuir per tal de difondre la candidatura a Patrimoni de la UNESCO de la Menorca Talaiòtica. Una iniciativa que compta amb el suport del Consell, la PIME i l'Associació de Restaurants, Bars i Cafeteries. En total s'han imprès 50.000 etiquetes que inclouen una fotografia de la taula de Trapucó i una petita explicació dels monuments arqueològics de l'illa. D'aquesta manera, els visitants que demanin una botella de vi de Menorca en qualsevol establiment s'assabentaran de les possibilitats que té l'illa per fer turisme cultural. Volem i apostant clarament per la promoció del producte local de Menorca perquè coneguin la nostra gastronomia i coneguin el nostre patrimoni dins un entorn privilegiat que és una illa reserva de biosfera. Per tant, tot queda concentrat amb aquesta petita etiqueta.